Això de la creació de discurs és molt important. O sigui, vosaltres sou experts en cinema, o sou experts en circ, o sou experts en art contemporani, que és el meu cas, però hem de fer l'esforç i el sobreesforç en aquest tipus de projectes de no parlar només dels nostres àmbits on ens sentim molt còmodes i és on tenim més discurs, sinó fer el salt i nodrir-nos de discurs a l'entorn d'Europa, de l'Europa sense fronteres, discurs europeista, i afegeixo't, ja heu vist, les convocatòries tant de l'Europa Creativa com de l'Euroregió, i moltes també d'ajuntaments, doncs, ja van molt adreçades a el que és la indústria. Per tant, ens suposa un esforç d'adaptació de discursos que potencien la creativitat i l'artístic fent una petita traducció. És només, no canviem el que fem. Fem una mica de traducció cap a aquell llenguatge, mirant més cap al producte i cap a l'empresa que no pas cap al fenomen creatiu, que també l'atenem. Per tant, aquest ens dediquem en això, tot i que el nostre objectiu és aquest discurs ampli, però sempre fent èmfasi en paraules claus, en terminologies claus i en discursos claus per aquest tipus de convocatòries, l'heu de començar a dominar. I ara voldria tornar enrere. Vull tornar a la diapositiva. Podeu consultar aquest blog. En el web del Bòlit, www.bòlit.cat, trobareu els projectes penjats, per tant, a transparència absoluta, i els podeu consultar, veureu com estan configurats. Aquí n'he portat, d'aquest últim que hem presentat, els dos dossiers, també després podeu mirar-ho una mica, però a partir de dilluns estaran penjats. Per tant, podreu consultar com s'ha fet un projecte d'aquests. Us servirà no pel que presentareu aquest any, sinó us servirà pel que ja posar bases de previsió per el que haureu de presentar l'any que ve si feu realment el salt en una Europa creativa. En el cas de la segona presentació del projecte ETAC a l'Euroregió, ja vàrem anunciar que la nostra voluntat del partenariat era mirar d'evolucionar cap a una presentació a Europa Creativa. Eren els inicis que s'anava parlant de la convocatòria Europa Creativa. Nosaltres ja teníem interès i ja ho dèiem, que una part dels esforços de treball conjunt de l'organització es destinarà a això. Per tant, jo sí que us recomano que ja ho poseu, fins i tot es pot aflorar que destinareu una part del pressupost al treball en aquesta línia, a configuració d'un projecte posterior. I nosaltres ho vàrem fer sense saber que després treurien la convocatòria que vàrem treure l'any passat. La valoració d'aquests dos projectes ha sigut molt positiva, ens ha impel·lit a voler continuar. També al llarg dels anys i de construcció d'aquests partenariats hi ha alts i baixos en les mateixes organitzacions i amb els partners. Per tant, a l'hora de fer un creixement també te planteges la valoració dels partners que tens per el projecte següent que has de fer i acabes seleccionant potser amb els que has fet més força, els que t'ajuden més a tirar endavant els projectes per tirar endavant una nova convocatòria. A l'última convocatòria de l'Euroregió, ells van treure aquesta modalitat que ja preveia que en el projecte que seleccionarien l'ajudarien a fer, o ja demanaven que fes un pas cap a un projecte Europa Creativa. Era una mica estrany i agosarat, perquè realment te feia ja de forma oficial presentar un dossier que ja hi havia pla A, només amb el finançament de l'Euroregió i del partenariat, pla B, optar amb una Europa Creativa, si ens donen la subvenció de l'Europa Creativa, què executaríem amb un import que suposaven 200.000 euros més de pressupost, per tant hi havia un decalatge pressupostari molt important, però l'exercici era molt interessant i ens varen proposar fer l'ampliació del partenariat.
El simple fet de ser un partenariat euroregional ja te dona molts contactes, moltes coneixences i l'aprofitament dels socis que tenen per altres projectes, cada un dels socis, per tant ja comences, és com una estructura com molt neuronal, no? es va extenent, a part de que l'existència en projectes europeus o regionals te fa ser un soci desitjable i te venen a buscar també per ser soci o per participar en altres projectes, o sigui, entres ja en un mercat de possibles partenariats europeus. En aquest cas, en aquesta subvenció, com que ja havíem d'anar-hi molt més forts i ja estàvem parlant d'un projecte internacional a nivell europeu, els socis que varen triar... Aviam. Si la trobo... Aquí. Era novament el Centre d'Art de Girona com a líder, varen conservar l'històric Lelet Centre d'Art del Vi. En canvi de la Panacea de Montpeller, que havien tingut un canvi de direcció i canviava molt el perfil de direcció del centre, vàrem optar per una altra organització de Montpeller, que és el Bigó des d'Arts i des Terroirs, que estan molt habituats a treballar també territorialment en la seva zona. Vàrem buscar dos socis europeus, no un, o sigui, nosaltres ja érem dos països, França, Espanya, necessitaven només un tercer país per als de cooperació a petita escala, que era la línia que ens volíem presentar. A través d'aquests contactes creats del funcionament del centre, doncs vàrem optar per la Fundació per l'Arte di Roma i a través de la insistència del soci italià i també seguien coneixedors i a les reunions que vas de projectes Europa Creativa t'ho van dient, te van influint de que si poses un país de l'est doncs serà ben vist, vàrem acceptar la incorporació d'un soci d'Eslovàquia, Sputnik Oz Foundation, de Bratislava, per entrar-lo en el partenariat. Com explicava en Joao, la convocatòria que varen llançar era d'una ajuda de 100.000 euros, dels quals 10.000 podien ser destinats a la elaboració del projecte Europa Creativa, tot i que ja em presentaves un redactat i una proposta. Però podies destinar uns diners a fer les reunions amb els socis que havies escollit i a fer una redacció com molt més a mida de la convocatòria un cop sortís, perquè al moment que ells la llançaven encara no havia sortit la convocatòria definitiva. En aquest punt hi va haver un altre moment interessant en aquest procés, que és, igual que l'Euroregió havia tret aquella petita ajuda a la mobilitat de 5.000 euros, la Diputació de Girona va treure una de semblant, va treure una petita ajuda de 5.000 euros a projectes de tot tipus, no eren només de cultura, sinó eren de qualsevol tipus, podien ser d'indústria, d'agricultura, de turisme, del que fos, per la redacció de projectes a presentar-se a convocatòries europees. I vàrem optar, una altra vegada, amb un projecte antecedent al que seria aquest, i ens van donar una ajuda de 5.000 euros, i aquesta ajuda de 5.000 euros la vàrem destinar a un primer redactat de possible projecte europeu, quan encara no sabien que l'Euroregió trauria un en aquesta línia, i la inversió, jo, una de les coses que sí que us vull dir és que heu d'invertir, no vulgueu fer sols els projectes, heu d'invertir una mica, o sigui, guardeu diners per les traduccions, importantíssim, perquè han d'estar ben fetes, i si podeu, o conegueu algú, contracteu serveis professionals de consultors en projectes europeus, aquí n'hi ha un, o algú que conegueu que tingui l'expertesa que n'hagi fet abans. Per això que us explicava també de la creació de discurs, o sigui, jo el que vaig fer en aquell moment és precisament d'un primer redactat nostre, que era molt en el nostre estil del projecte de residències, doncs buscar una persona que era consultora en projectes europeus per crear discurs específic en el camp de les indústries creatives i discurs específic europeista. Aleshores, vàrem fer una aliança perfecta, un com a expert en cultura i en arts i l'altre en aquesta metodologia, les estratègies pròpies d'aquest tipus de projectes.
Així va néixer el projecte ETACEC, 16-18, amb aquest nom que tornaven a ser unes sigles. Varen presentar-nos a l'Euroregió, ens varen triar com a únic projecte de tota l'Euroregió per fer aquesta evolució cap a projecte europeu, cosa que ens va enorgullir molt. La convocatòria anterior havien triat 5 projectes i ara triaven només aquest, per tant també era un repte i una exigència per nosaltres, o sigui, ens omplia de responsabilitat de voler-ho fer bé. Hi havia per això l'oportunitat aquesta d'aquests 10.000 euros a reciclar el projecte que vàrem invertir abastament, i tot i que la redacció d'un projecte d'aquestes característiques és una feinada, ho sabeu, ingent, i per equips petits és molt, molt potent, un cop varen tenir la subvenció ja concedida i havien aquests 10.000 euros, els varen realment aprofitar, jo diria que ens varen passar, el meu ajuntament va haver d'assumir les creix, perquè és molt important, o sigui, aquí no vaig buscar un consultor perquè estaven molt enfeinats, o sigui, hi havia una a Girona, podeu venir a obrir negoci a Girona, estaven molt ocupats, per tant vaig buscar una persona que sabia, doncs, que tenia la capacitat intel·lectual, de creacions de discurs, d'anàlisi de projectes, no era ben bé un consultor, però sí que vàrem destinar un capital a poder tenir una ajuda per poder fer aquest tàndem de redacció, i es varen fer les reunions presencials de tots els socis indispensable per pactar projecte. I aquí cada soci, doncs, realment acaba explicant la seva particularitat, aflorant els seus desitjos, les seves dependències o requeriments. Recordo, per posar un exemple, doncs, el soci de Bratislava que deia a mi no m'interessa per res treure un concurs internacional de proveïdors, jo el que vull és privilegiar en els proveïdors del meu territori, de la meva ciutat, perquè això ens dona visibilitat i ens permet, doncs, repartir i treballar més en xarxa en el nostre lloc. Per tant, aquí va haver un dels criteris que se defineix a nivell organitzatiu del projecte, de que es treballaria tant en concursos internacionals, que són els de selecció d'artistes, com també en concursos més territorials per poder fer en revertir aquests recursos també amb encàrrecs en el territori. En el cas d'ETACEC es va treballar també grupalment la tria d'un nom més conceptual, i es va triar aquest que ha explicat en Joao, va ser un dels temes interessants de les reunions de treball, la tria del nom, i van triar d'Esport com aquesta espoló que pensem, doncs, que fa falta també en el sector de la creativitat artística i cultural per fer aquest pas cap a un creixement, i la internacionalització pensem que dona aquesta possibilitat. Aleshores, és un projecte que parla de creació d'espais d'artistes, i quan parlo d'espais de creació d'artistes vol dir que cada un de les ciutats que participen es farà un estudi de prospecció de possibles llocs on crear espais de treball en el camp de les indústries creatives, espais que ells puguin autogestionar, que treballin en el concepte quilòmetre zero. Abans en Joao ha posat una diapositiva de l'exemple de Girona, d'un barri on estem obrint botigues, galeria, taller, o sigui, són espais deshabitats, abandonats, botigues abandonades, que els pactant amb els propietaris els tornem a obrir com a espais per als artistes, ja en tenim 4 d'obertes, i dintre d'aquest projecte, doncs, varen posar, doncs, realitzar l'estudi, prospecció i proposta de viabilitat d'una extensió a tot el barri. A cada una de les ciutats participants, Albi, a Mallorca, a Palma, a Bratislava i a Roma, es va buscar un lloc similar, sigui una fàbrica, una antiga nau o unes oficines on se pugui fer un projecte d'aquestes característiques com a projecte llavor, és a dir, on se pugui començar un projecte d'autoocupació en el sector creatiu. També, i per donar continuïtat, hi havia el projecte de residències, que se reactivava amb 3 convocatòries més, seminaris d'explicar les bones pràctiques i de veure models de referència d'aquest tipus de pràctiques i de treball amb les indústries creatives en relació amb el sector artístic, un apartat molt important de comunicació, que sempre, doncs, són molt importants, i ja que érem un grup internacional i que treballàvem amb un suport digital,
i aprofitàvem la base d'aquell catàleg digital que hem fet en el primer TAC, doncs creem una revista internacional digital d'art contemporani. La referència és la creació d'equip transnacional, és importantíssim, és a dir, no, el lideratge no ha d'assumir tota la feina ni ha de delegar porcions, sinó que és molt important que se creïn equips globals, és a dir, l'equip de comunicació de l'ETASEC serà compartit entre el Centre d'Art de Girona, Es Baluard de Palma i l'Euroregió. Per tant, es creien equips ja internacionals i això em sembla que és fonamental, és un creixement ja que va una mica més enllà. Els aspectes de mobilitat ja han quedat remarcats, que sempre hi han de ser, i sobretot parleu també de bones pràctiques. No està de més encara avui en dia dir que potenciarem i que treballarem a moda de bones pràctiques, de contractació d'artistes, amb models de documents normalitzats, etcètera, etcètera. Pagant honoraris, drets d'autor, tot el que sigui requisit, això a Europa també és molt, molt, molt ben vist. I per acabar, jo volia fer una sèrie de recomanacions, que sembla que ja els he anat a fer així a pinzellades. Aquest és el finançament del projecte. En la convocatòria de l'Euroregió hi havia aquesta ajuda de 100.000 euros, 90 s'anaven directament al projecte. La transició cap a fer la presentació a Europa Creativa, la mateixa Euroregió podia decidir, ja ho deien les bases, quina relació mantindríem el projecte subvencionat. Podien fins i tot valorar i apostar per ser un membre, un partner més del projecte, o podien quedar, romandre només com a col·laboradors que donen una subvenció. En aquest cas varen considerar que era oportú, nosaltres també ho veiem molt bé i pensaven que ens reforçaven la candidatura de que entraria com a soci, per tant hem passat de ser peticionaris i otorgants a ser socis col·laboradors d'un projecte de futur que ens il·lusiona moltíssim. El partenariat... L'Euroregió posa, per tant, en aquest projecte 90.000 euros, Europa Creativa 199 i el partenariat, aquí hi ha un error important, que em sembla que veieu, el partenariat em posa 43.000 euros, hi ha un error important, o sigui, hi ha 43.000 la part que falta. Sí, sí, està fatal. És a dir, el partenariat i l'Euroregió sumen el 40% que havíem d'aportar com a partenariat a Europa. Per tant, a Europa vàrem demanar el màxim, que són aquests 199.999,99, que és el 60% del projecte, i el partenariat n'aporta 43.000, dels quals 90.000 eren la subvenció de l'Euroregió, els 43.000 restants els 6 partners afegits. Recomanacions, aprendre. Us he explicat un procés del 2012 fins ara que per mi ha sigut absolut aprenentatge. No en sabem, aprenem fent-ho, però s'ha de ser humil. Jo en el moment dels dos fracassos ho vaig ser i em vaig dir, vale, començo de zero amb una cosa senzilla i vaig creixent, perquè de fet m'havia llançat a fer ja una presentació a Europa sense tenir la destresa ni les habilitats importants. El que no sapiguem, busquem-ho. Consultors, experts, ajuts, importantíssim. Importantíssim, ja és una inversió fer-ho, apostar cap aquí. Escollir molt bé els socis. L'altre aspecte fonamentalíssim. Sempre ens podem equivocar, però s'han de mirar bé. I fonamental sentir una mica de pell, és a dir, una mirada als ulls i saber si t'entendràs o no amb aquella persona, si veus que tenen capacitat de treball una mica a la teva línia o seran d'aquells que només esperaran que baixin els diners. Per tant, el contacte obligat, obligadíssim. Si opteu, si realment teniu la idea de fer aquest creixement del projecte euroregional per després ser projecte Europa Creativa, mireu bé que els vostres socis tots tinguin personalitat jurídica pròpia. Regla d'or. M'he trobat amb un problema, he hagut de canviar un soci.
perquè no tenia personalitat jurídica pròpia, tenia una fórmula jurídica, tenia una fórmula que era fiscal però que no era jurídica, tenia uns estatuts, però Europa a l'hora de fer les verificacions ha vist que no tenia personalitat jurídica, per tant reviseu aquest punt perquè si no Europa us ho revisarà. I a mi m'ha anat més un canvi de soci que estem fent i comporta un enrenou que fa molta mandra, la veritat. La sort és que canviem amb un soci molt potent, per tant, tot irà bé, però aquest zucac us el podeu estalviar si d'entrada feu vosaltres la verificació. Invertir, ja us he explicat per què, apostar estratègicament aquests guinyos per temàtica, per triar el soci de l'est, per posar algú doncs, que estigui ben connectat a les illes, equilibrar, ja ho han explicat ells, i gaudir, sobretot disfruteu de tot el procés perquè em sembla que professionalment a tots ens fa créixer i que a més el país necessita que ens internacionalitzem. Però, i que a nivell de treball en el camp cultural, poder treballar a nivell internacional amb socis de fora, per mi és el més important, que, bueno, el que me pot aportar més avui en dia, vull dir, dintre del nostre àmbit de confortabilitat ja tot va bé, però on aprenem és amb aquests socis de fora que tenen un altre bagatge i molt més potencial. M'he deixat entremig que en el procés aquest de construcció de projectes el Boli també va optar amb un fons social europeu, en aquest cas era un projecte del SOC, del Servei d'Ocupació de Catalunya, per projectes de desenvolupament de sectors creatius i de creació d'ocupació. En aquí va néixer un projecte que es deia Boli t'emprèn. Només el donaven des del SOC, o sigui, des de Catalunya, i siguent projecte europeu, el nivell d'exigència era elevadíssim i ens va permetre fer l'aprenentatge també de les metodologies de control per indicadors, de control per objectius, de comptabilitats separades per fer tot el seguiment fil per randa de tota la despesa. Aquí el nivell d'intervenció i de control a nivell pressupostari, heu de saber que en l'euroregió és un primer estadi, però quan entreu en el terreny europeu és extrem i que, bueno, que heu de tenir molt clar com es faran els controls de la despesa, demanar pressupostos de tot, guardar totes les factures, que tot sigui absolutament detectable, no hi ha fissura per res. No hi ha fissura cap possible, perquè si no és motiu d'auditoria i després es passa molt malament. Què més? Això ja ho he explicat. És que a mi d'aquells parlaven, m'he afegit una sèrie de... Ah, sí, en les qüestions pràctiques. L'Euroregió ha tret aquest formulari que ara està acotat a nivell d'extensions i, tal com deia en Joao, es pot fer un dossier complementari. En l'Europa Creativa també és així. Aquí porto el dossier amb formulari, que és el que estàs obligat a complementar i estan en contacte els caràcters, les extensions, tot. No hi ha escapament i el bo és aprofitar-ho absolutament tot, tots els caràcters. Però sempre te quedaran coses, és a dir, és com una síntesi de tot el projecte. En mode estalvi, perquè s'ha d'estalviar en les traduccions, que són molt cares i s'han de fer ben fetes, com deia, jo el que vaig fer és, de tot el que requeria el formulari, fer-me un Word en paral·lel, en el que ja indicava totes les extensions, tot el que no m'acabien aquí, que havia de ser el clau, ja ho anava passant en un document complementari, però no repetit. És a dir, aquí tinc el que en dèiem nosaltres, el xurro és el dossier que no repeteix el que hi ha en el formulari. És informació afegida, complementària, de tal manera que t'estalvies diners en la traducció, perquè una part ja la dones per bona. Aquí només afegeixes. Però sí que és molt important en el dossier que puguis explicar coses de lluïment teu que probablement en el dossier oficial poder no te demanaran i tu pots extendre i explicar molt més bé la riquesa dels detalls que té el teu projecte en aquest dossier en paral·lel. Què més? Ah, sí. El camí no s'acaba en el 2012-2018, que us he explicat, perquè Àlex Navarro ens hem presentat amb un Europa Creativa de cooperació a petita escala.
Què vol dir això? Que hi ha el de gran escala. És a dir, el 2017 o el 2018... Tenim moltes ganes de tenir-te a la gran escala. Vaig estar a finals del 26 a Madrid debatent amb l'Augusto Paramio, que és el que té les competències. Jo anava fonamentalment perquè em donés el llistat confidencial dels que s'havien presentat i una conclusió que va sortir, perquè això no, per un tema de dades no t'ho donen, llavors t'ho has de dir verbalment. Llavors jo estava molt content perquè sabíem els que s'havien presentat que no havien sortit, catalans, tots havien passat per la nostra oficina, per tant els tenim detectats, per tant hem fet bé la feina, encara que no surtin. Alguns han sortit, com el teu, per tant també la part positiva, però, i ara et torno a donar la paraula, objectiu és fer aquest pas del gran o sigui, els grans operadors que tenim aquí a petita escala que facin el salt a la gran escala. Bé, nosaltres com necessitàvem tres països per presentar-nos a Europa Creativa, ja en som quatre, per tant només ens falta en tres països i em sembla que pels mateixos contactes que tenen els socis, si tot va bé, doncs que l'objectiu, i ells ho saben i ja s'ha parlat, doncs seria de que aquest projecte creixés i a la convocatòria que sortirà el 17 o el 18, és a dir, a fi d'aquest projecte que ara començarem, ja estiguem preparant el de gran escala. Un cop has entrat en aquestes metodologies, en aquesta roda, és com un continu, és a dir, és un no parar i un creixement continuat, o sigui, i és desitjable que sigui així. I una xarxa amb les característiques que tenen aquests projectes creatius, extenent-la més a nivell internacional i per Europa, doncs encara pot ser més enriquidor per cada un dels projectes. Però bueno, això serà el futur i ja us ho podré explicar un altre dia. Us desitjo molta sort i molts ànims i jo oberta a les preguntes i sobretot si voleu donar un cop d'ull, en aquí hi ha aquest Europa Creativa, la cocció anterior, quan el varen presentar només l'Euroregió, també estarà penjada i els ETAC, o sigui, els que només eren euroregionals, també els tenim penjats en el web, per tant ho podeu consultar tot. Em sembla que compartir la informació i compartir el coneixement en aquests camps de la gestió cultural és importantíssim, per tant, a la vostra disposició. Moltes gràcies. Jo afegiria en el recomanacions.7, perquè no us toqui, compartir, com ha fet la Carme, o sigui, i 7, compartir. Jo crec que hem sigut poquets, benvinguts. Aquest vídeo ha de quedar estupendament bé, perquè la generositat de la Carme perdurarà a la xarxa pel que faci falta pel sector. Per què? Perquè us està donant el bo i millor, o sigui, el recorregut que ha fet ella des dels 5.000 euros inicials, amb un projecte bo, evidentment, fins a arribar a aquest previ a la finestra gran, no? Estàs a la finestra petita, Europa Creativa. Per tant, moltes gràcies per compartir. Preguntes per la Carme, aprofiteu. No? Sí, sí, endavant. Sí, bé, felicitats. Jo volia preguntar-te el tema aquest del 40% de finançament, que com s'ha distribuït, si realment cada soci aportava equitativament, si això va ser complicat. Aquest 40%, bueno, en el cas del projecte final, del que ja és Europa Creativa, hi ha aquesta aportació inicial de l'Euroregió, que són 90.000 euros, per tant ja era un pas sota el braç doncs, molt important, que rebaixava molt la pressió, per tant hi havia només aquests 43.000 que venien en cap, i la decisió del grup de treball va ser de que a parts iguals surta 6.748 i per acabar de quadrar, perquè vaig voler arribar al límit, al cèntim, al límit de lo possible, n'hi ha un que en lloc de 0,48 és 0,46, o sigui, no té importància, però vam fer talls iguals. Recentment hi ha hagut una mica de discussió amb el soci italià de que plantejava de que perquè després la distribució dels recursos, de tot l'import subvencionat, es feia per àrees de per subprojectes. El qui rep els diners és el soci líder, per tant nosaltres, l'Ajuntament de Girona, i nosaltres transferirem les quantitats que toca administrar a cada un dels líders dels subprojectes, perquè sí que ens hem fet un organigrama operatiu de que cada un dels socis doncs, porta una branca específica del projecte. Per tant, nosaltres passarem aquests diners en els altres. I per tant, també són quantitats diferents. Són quantitats diferents les que administrarà cada un dels socis i el soci italià recentment va plantejar una discussió extra
que era perquè la part d'aportació pròpia en aquests 43.000 euros, perquè era igual per tots els socis quan rebien, o sigui, perquè no era proporcional. Bé, és una altra visió. La veritat és que jo ho vaig fer per un criteri molt estètic. És a dir, tant grans com petits aportaven el mateix. Amb un projecte que ens beneficia a tots per igual, encara que un administri més diners que l'altre. Encara que un acabi gestionant un 40.000 euros i l'altre doncs, potser 70, en el nivell de l'aportació és la mateixa, perquè aquell està gestionant aquella quantitat, però l'activitat l'està fent tothom. Senzillament poder tindre més o menys feina. Són criteris. O sigui, jo penso que el de l'equilibri ha de ser molt globalment i l'altre són criteris interns de pactes, de com es fan les coses. A banda d'aquesta quantitat d'aportació pròpia, doncs la justificarem el mateix personal que treballa en els projectes. O sigui, no és diners que afegim de més a més. Inclús el soci aquest de les Illes Balears, que deies que era un privat? Era un antic... Aquest és el que hem hagut de canviar, desgraciadament. Sí, era un privat petit, era una galeria que gestionaven dues persones, que és una parella, i eren la fórmula jurídica, la fórmula no jurídica que tenien, que era fiscal, era comunitat de béns. Vale? I hem passat a Esbaluar, que és una fundació, que és com David i Goliat. Bueno. Això és el que s'ha de verificar, perquè Europa sí que verifica extremadament que tinguis la capacitat financera, tot, que els estatuts estiguin al corrent, que tinguis l'antiguitat, etc etc. Antiguitat, tots els socis, 2 anys, sobretot, a nivell europeu. O sigui, poder, no sé, no me'n recordo si l'euroregió aquesta antiguitat es demanen, però a Europa sí que ens demanen aquesta antiguitat de 2 anys d'existència i en personalitat jurídica. Es demana? L'any passat, la convocatòria d'Euroregió, diguem, els criteris i el fons, els objectius, bàsicament era un copy-paste de l'Europa Creativa, perquè precisament després no hi hagués problemes. Aquest tema d'aquesta personal jurídica, la veritat és que no ho hem vist. Però pel que fa a tota la resta, sí, el tema dels 2 anys jo crec que andem bé i era, perquè precisament com que l'objectiu era presentar-se a Europa Creativa, tot el que es presentava a l'Euroregió havia de complir amb els criteris de l'altre. Jo simplement, no pas per corregir la Carme, però simplement per donar llum per la posteritat i per l'audiència que encara sobreviu. Que els projectes han de ser coherents amb si mateixos, però moltes vegades quan tu busques els socis, si no són socis naturals, que els busques a la desesperada, allò que dèiem, que ha de ser mirar-te els ulls, compartir, que surti des d'un punt de vista creatiu, quan els busques a la desesperada, tu no pots anar a buscar un soci islandès o un soci suec perquè et sortirà molt més car que un soci grec o un soci... I és així. Per tant, es veu de seguida quan el soci és natural o no, i aleshores és potestat dels membres d'aquest consorci, amb un líder que tira la moto, com en el cas de la Carme, associar, o sigui, decidir si ho fas d'una manera coherent, elegant, proporcional al pressupost, i després, com que qui es beneficia és el projecte i és de cooperació, no importa si tu poses on dones més, perquè és més o menys estat balance, o si a l'inversa, si tu fas, tu coordines, intentes fer una part com una coproducció de minoritaris i majoritaris, perquè aleshores va en funció de quins socis tens. Jo, si tens un suec i un grec en el mateix consorci, voto perquè facis una part proporcional respecte a quin és el seu, diria, costos laborals, costos d'infraestructura, IVAs i situacions vàries. Quan són realitats més semblantes, com pot ser Espanya i Itàlia, per suposat, jo dic perquè és així, en qualsevol cas, el projecte ha de tenir coherència. Sí? Ho confirmes, Carme? No, sí, no era sí. Per corregir-te pas, era per donar un altre punt de vista. Sí, de totes maneres, els barems dels projectes europeus, Unió Creativa, Europa Creativa, o sigui, els barems de preus, de viatges, de costos, ja te'ls diferencien, ja te marquen, i has de calcular, o sigui, si dius ens anirem a fer una reunió a Bratislava,
quines són les dietes que cobrarà el soci de Bitislava, són diferents dels de l'italià i de les franceses, i els tenen totes, ho has de calcular tot el dedillo segons els seus barems de preus que clar, però, igual però que els països aquí, tenen els seus desequilibris de costos. És aquí quan a escala europea surt el mateix que plantejava la companya, la central del circ, respecte a escala regional, quan tens una comunitat que està fent un gran esforç per aportar 43.000 euros, quan, per dir alguna cosa, o Grècia, com és creïble que faci una aportació de X mils d'euros quan els costos tant de personal i d'estructura en aquell país són diferents del suec. És el mateix paral·lelisme, és a dir, els estàndards només d'obrir la botiga poden ser diferents, depèn de qui sigui el partner. Si tu expliques bé i amb coherència, com deia en Joao, ho desenvolupes explicant de quin és l'esforç i l'aposta que està fent aquesta regió o aquest país amb la seva participació, etc., el projecte flueix. No era pas per corregir-te, perquè em sembla que l'aposta que has fet és la més coherent, però que no sempre és així. Especialment a gran escala, quan estem parlant de 7, 8, 9, 10. I aquests socis, d'on te treien els diners que aportaven? Els diners, en el cas d'aquest projecte i en l'anterior, en els de l'Euroregió, eren 9.000, sortien uns 9.000 els que havia de portar cada soci, ara són 6.700, són recursos propis ja existents, és la meva feina, per exemple, la feina del meu equip. Nosaltres, no sé si tu mateix, em sembla que eres un ajuntament també, bueno. Doncs ens fan una certificació de costos, de consums i de despeses. A l'Euroregió fins i tot admeten utilització de locals. Perdona? Utilització de locals. És que el que deia com a valorització, no? aquesta part dels 40% pot ser un finançament en cas, o sigui diners, però pot ser també valorització tant d'espais com de salaris. I de personal, sí, clar. Si no, no podríem. Has de justificar que no tal persona, però clar, has de demostrar que tal persona ha treballat X hores amb el projecte i que cada hora costa tant. Si vols fer un projecte nou. Altra cosa és que un que tens, que ja l'estàs fent i ja l'estàs finançant, doncs el acabes posant en aquestes convocatòries. No és el més oportú reciclar. O sigui, jo penso que s'han de fer projectes com molt a mida, molt específics. Per tant, nous. L'altra dificultat, que no sé si hi ha algú d'administració pública, que és el meu cas, és que els ajuntaments t'estiguin amb els plans financers que exigeixen aquest tipus de projectes. Això és un grau de dificultat important. I en el diàleg i la interlocució amb possibles socis que siguin públics, aquesta dificultat hi és. Hi ha ajuntaments que per exemple, com que som administració pública, hem de fer aprovació del projecte, per tant hem de dir que tenim els recursos necessaris que se'ns exigeixen acreditar. Aquests 6.700, el meu ajuntament ha hagut d'aprovar que està disposat a posar-los. L'interventor, si no veu que aquells diners els tinc guardats en un forat, no vol firmar aquell document. Aquí hi ha una dificultat, i jo he tingut grans converses, per no dir discussions, o discussions en el bon sentit de la paraula, de defensar que s'ha d'arriscar, qui no arrisca no pisca, i en l'administració se li ha de fer entendre això, que perquè entrin, en el cas d'aquest projecte, 200 d'Europa i 90 de l'Euroregió, i que reverteixen en part a la nostra ciutat, en part perquè se distribueix entre els socis, alguna cosa has de posar i has d'arriscar, has d'invertir. Fins i tot a capital perdut, perquè el que us explicava d'invertir en les subvencions o de les traduccions d'elaboració dels dossiers o en l'elaboració d'un projecte previ que després ja tinguis mig a punt per poder presentar. Perquè, per exemple, un soci públic a l'hora de presentar el projecte, la seva aportació com ha de quedar escrit en el dossier, com ha de ser algo realment oficial en què la tresoreria d'una entitat pública digui efectivament els tenim aquests diners, sí, i seran dedicats a això. Sí, ha de ser així. Nosaltres en el dossier veuràs que de candidatura tens, hi ha quatre documents, hi ha les bases i després tens el formulari i després tens un model de compromís del soci i de cada partner. I en aquest compromís has d'omplir
Exacte, jo em comprometo a posar X i això queda palès, firmat, segell de... I després l'Ajuntament té els seus procediments interns, que és una altra història. Te fan una certificació, la Secretaria d'Intervenció te fan una certificació de costos, conforme s'han destinat en aquest afer. És la llista de despesa elegible que hi ha a les convocatòries de la Unió Europea. Allà te diuen què entra, què no entra. I això no ha sigut un problema per no. aconseguir? I això no ha sigut un problema per aconseguir? No. En el nostre cas ha suposat discutir i prou. Però també s'acaba entenent. Després de tot, en un ajuntament gran com és el de Girona, és excepcional, o sigui, aquests projectes a nosaltres ens sembla que són molts diners, i ho són, però els ajuntaments estan acostumats a presentar-se a FEDES i a coses molt grans de milions. De milions. Ara l'Ajuntament de Girona estic ajudant puntualment amb un FEDER que són 5 anys, no, que són 3 anys de projecte, 5 milions. Un projecte d'aquests de desenvolupament territorial. Estan acostumats a coses enormes, per tant. Sí, sí, probablement, és una cosa de mentalització. Probablement eh? Sigui més difícil o més fàcil en projectes enormes que no en projectes petits, que llavors ja no? És més difícil. Per comentar-te tu, quan dius que els ajuntaments, les problemàtiques que poden tenir per intervenir en un projecte europeu, depèn de l'ARSAL, de la Llei de Racionalitat i Sostenibilitat Local, pel qual alguns ajuntaments no poden participar en projectes europeus perquè tenen deutes, i això sí. Depèn de l'Estat. Sí. Llavors, el que, més que un ajuntament, jo et recomanaria que anessis amb una diputació, que són els que no tenen deute. No, no tots els ajuntaments tenen deute, per no tant, tot, hi ha molts ajuntaments que estan sanejats i s'hi poden presentar sense cap mena de problemes, com és el de Girona, però i com el de Girona n'hi ha molts. Però depèn dels partners que tingui el propi ajuntament, preferències, etc. O sigui, cada ajuntament té la seva temàtica i la com seva que, realitat. Aquí el que regeix és que com que depenem del Departament d'Economia i Finances, que és el que rep la confiança dels diners FEDER, són els intermediaris pel mig, efectivament el que es pot considerar és que si tenim deute es paga primer el deute, per tant tots aquells que tinguin deute ja a priori no poden ser candidats o no haurien de ser seleccionats. És que desconec d'on és, dic, però que sàpiga però és per això, és més, molt sovint en el pack de projectes que es presenten a FEDER es vol col·locar projectes deficitaris per absorbir deute i això no és el propòsit dels fons estructurals. Encara que s'ha canviat la política, que abans era de totxo i ara és cap a altres camins. Però bé, jo volia dir-vos una cosa que m'ha semblat molt interessant de l'última cosa que us he dit, de les 7 recomanacions, respecte al dossier. Ella us ha donat l'equació perfecta de quin és un bon recorregut de dossier. És a dir, és contestar a la sol·licitud que us demana amb el nombre de caràcters, intentant aprofitar al màxim amb aquells trucos que us ha donat de passar a un Word i dir què és la que no m'hi cap, fent resum i deixant pel final, i després volcant tot allò en l'altre document, que és el summary que tu pots presentar, ja és com una mica la part diferencial que no treus en el formulari. I per contra, jo us diria el que no heu de fer. El que no heu de fer és al revés, començar amb un dossier que feu vosaltres, que el redacteu com vosaltres voleu, que tots són diferents, i a partir d'aquest dossier feu recorta i pega i ho copieu allà sense mirar què us pregunta en el formulari que us demana. I a sobre, per encara arrodonir-ho més, repetir adjuntant el mateix dossier que ja teníeu traduït al mateix moment. Perquè llavors veus allò desmenuçat, trossejat, en el formulari i per postres repetit en el dossier. Això és normalíssim. Amb audiovisual és el... Per què? Perquè el dossier original hi ha fet unes estratègies i tu creus, per què tinc que refer-les segons el que em pregunta? Perquè no esteu contestant la pregunta. Llavors heu d'anar fil per randa per cada paraula que formuli el qüestionari. Perquè les paraules estan formulades en els tòpics o en els objectius a consolidar i per tant una paraula és decisòria. Imaginem que la paraula és bàltic en lloc de mediterrani. Això fa canviar radicalment la perspectiva i així és com així és tot. Ho dic perquè és que ho ha compartit i em sembla interessant. Més coses?
No? Doncs escolta'm, Carme, està estupenda, estupenda, estupenda. Espero que, repeteixo, aquest vídeo hauria de ser dels més visitats. Hauríem de fer alguna cosa a xarxa social per fer efecte multiplicador, perquè la generositat que has depositat a l'hora de poder seguir les teves passes és molt d'agrair. Doncs moltes gràcies, Carme Sais, per haver compartit, el Joao Lo, com sempre, per portar-nos l'ajut. Estem aquí per ajudar-vos, ja ho saps, és la part que me toca d'Europa Creativa, i gràcies per haver estat compartit aquest matí amb nosaltres. No us puc anunciar la propera convocatòria euroregional perquè encara estem tancant, perquè encara no tenim data de quan es treu la convocatòria de cooperació, que preveiem que surti el juliol, i en funció d'això ja, com es diu, estigueu connectats i us donarem la data al proper hashtag Europe Calls. Gràcies per compartir aquest matí, gràcies a la Maria i a l'Àlia i a l'equip tècnic del Santa Mònica. Fins la propera.